Ja cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 i menys Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi. Gol, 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 increïble, increïble, no m'ho puc imaginar, no m'ho podia imaginar, no ho he vist mai això, no ho he vist mai, increïble, quina jugada, increïble, quina jugada, Messi, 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 però més, més i més, però més, però molt més, però molt, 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 molt més, però molt més, molt més, molt més, doncs molt més, i encara més, i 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 tot, i tot, i tot, i tot, i tot, i més, i tot, i més, i tot, i tot, i tot, i tot, i més, tot i més, i en lectures, a més, increïble, espectacular, increïble. El que li faltava a Messi perquè el comparin amb Maradona, perquè aquest gol s'assembla al del Mundial, sí, del sí, sí. 86, sí, espectacular, sí. Però espectacular, espectacular, jo l'estic veient.